Abans d'acabar el curs escolar, l'Ajuntament de Terrassa implantarà de nou el projecte de patis oberts. L'obertura d'alguns patis dels centres d'ensenyament fora de l'horari escolar i per a l'ús de tots els ciutadans de cada barri. Així es desprèn de l'informe de presidència exposat en el ple del Consell Escolar celebrat aquest dimarts. El Club Ègara acollirà per segon any consecutiu el torneig hoquei solidari que aquest any arriba a la seva 10a edició. La cita és el proper 7 de juliol i, a més d'hoquei, s'ha programat tot un seguit d'activitats esportives com pàdel, tennis, una cursa, una caminada i sessions dirigides de fitness. S'espera la participació de més d'un miler d'esportistes. Aquest any es recaptarà diners per a 4 projectes nous d'entitats de la ciutat que treballen amb infants i joves en risc d'exclusió social. Ja ha començat la darrera fase de restauració de les pintures murals de Pere Viver a la Casa Alegre de Sagrera, a Terrassa. Es restauraran 6 plafons de pintura a l'oli pintats per Pere Viver l'any 1913 que formen part de la decoració original de l'edifici. Bona tarda, benvinguts. 6 patis. 6 patis d'escoles de Terrassa podran obrir fora d'horari escolar abans d'acabar el present curs. Això serà possible gràcies als diners aconseguits per posar en marxa un projecte que implica els consells de districte. Els patis oberts, com dèiem, seran 6. Seran un per cada districte. Abans d'acabar el curs escolar, l'Ajuntament implantarà de nou el projecte de patis oberts, l'obertura d'alguns patis dels centres d'ensenyament fora de l'horari escolar i per a l'ús de tots els ciutadans de cada barri. Així es desprèn de l'informe de presidència exposat en el ple del Consell Escolar celebrat aquest dimarts a l'escola al CIM. L'Ajuntament ha aconseguit els diners per posar en marxa el projecte que vol reforçar els plans d'entorn i implicar-hi els consells de districte que rebran la proposta a finals d'aquest mes. Es tracta de recollir les demandes del territori amb l'ajut de serveis socials i joventut i organitzar plans socioeducatius perquè l'obertura de patis no quedi només en un espai de joc vigilat. L'objectiu és implicar el màxim d'entitats i persones possibles per donar suport i cobrir les necessitats concretes de cada territori. La intenció és posar en marxa el projecte abans d'acabar el curs i després ajustar els dies d'obertura, els horaris i les activitats depenent de les demandes de cada barri. Els patis oberts seran un per districte, la Naspa en el districte 1, l'Escola Montserrat pel 2, el President Salvans per al 3, el Roc a l'Avern per al districte 4, el Marià Galí pel 5 i el Font de l'Alba per al 6. Per al futur nou districte 7 s'està buscant un centre de secundària. D'altra banda, el Consell Escolar també va informar de la preinscripció i matrícula per al curs 2018-2019, del reglament definitiu del Consell i els informes de les diferents comissions de treball. Canviant de tema, l'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa ha organitzat per segona vegada consecutiva una jornada de portes obertes prèvia al període de preinscripció per al proper curs. Aquesta obertura de l'escola es fa per donar a conèixer el centre educatiu, ja que de per si no cal captar més alumnes perquè la demanda acostuma sempre a superar l'oferta de places. L'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa ha celebrat aquest dimarts una jornada de portes obertes per donar informació sobre l'oferta formativa pel curs que ve i fer un tomb per les instal·lacions del centre. Per l'ensenyament no reglat, les preinscripcions van començar dilluns i s'allargaran fins al dia 26. S'oferten 124 places pel primer curs d'ensenyament bàsic per a infants a partir de 7 anys i també per a joves i adults. Pel primer any de sensibilització musical pels més petits se n'ofereixen 48. Els hi podem donar una informació molt més directa que via una web o via les xarxes socials. Poden preguntar directament, en aquest cas, al director, a la cap d'estudis que estarà aquí. Poden veure l'edifici de primera mà, que pensem que és una experiència bona, per acabar-se de decidir si un vol fer els estudis de música en aquest centre. A banda de l'ensenyament infantil, també és obert fins al dia 26 el període de preinscripció per l'ensenyament avançat pels alumnes que ja han acabat l'ensenyament bàsic i volen seguir estudiant música a nivell amateur. Es fa en mòduls de música moderna i jazz, tradicional i clàssic. L'oferta de l'Escola Municipal de Música es completa amb diversos tallers d'audició i cultura musical per a adults, de gènere musical i de música en família per a infants de 4 anys. Pel que fa al conservatori professional,
Les inscripcions per la prova d'accés acaben dilluns que ve. Uns 900 alumnes estudien a l'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa, entre els estudis reglats, els no reglats i els tallers. Centenars de persones es van concentrar ahir al vespre al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament de Terrassa. La mobilització l'havien convocat els CDR, els Comitès de Defensa de la República. A la mateixa hora s'havien convocat també davant dels ajuntaments de les quatre capitals catalanes i de capitals de comarca. Ho van fer en solidaritat amb la integrant del CDR de Viladecans, acusada de rebel·lió i terrorisme, i també dels que van declarar davant dels Mossos d'Esquadra pels fets del 30 de gener al Parlament. Els concentrats van cridar proclames en contra de la repressió que, segons ells, porta a terme la justícia espanyola. També van demanar la llibertat dels polítics empresonats. Posteriorment es va fer una manifestació que va recórrer els carrers del centre de la ciutat, passant per la Rambla d'Ègara, Plaça Vella i acabant davant de la comissaria de la Policia Nacional. Sota el nom d'Operació Cadera, la Guàrdia Civil detenia aquest dimarts la coordinadora dels CDR de Viladecans, a qui acusen de coordinar les accions de Setmana Santa per reivindicar la llibertat dels polítics independentistes empresonats. Està acusada de terrorisme i rebel·lió. Ha de passar les pròximes hores a disposició de l'Audiència Nacional. El grup municipal de Ciutadans proposa diverses mesures d'emergència per incrementar el parc de lloguer social. Més enllà d'aquestes mesures d'emergència, Ciutadans també demana a l'Ajuntament que mantingui una política sostinguda de promoció de l'habitatge social a la ciutat. Ciutadans proposa diverses mesures d'emergència per augmentar el parc municipal de lloguer social a Terrassa. L'objectiu és aconseguir arribar al 15% del total d'habitatges en un període de 10 anys. En una proposta de resolució que presentaran al ple d'abril, la formació demana comprar pisos a grans tenidors. Per al finançament, suggereix aconseguir fons del Banc Europeu d'Inversions i destinar-hi el 50% de l'import recollit amb l'impost de la plusvàlua. La col·laboració público-privada pot ser extremadament útil de cara a solucionar els problemes d'aquesta ciutat. I pensem que en aquest cas, aquesta col·laboració público-privada que preservi la titularitat pública de l'habitatge, del terreny, però que al mateix temps aprofiti el know-how del sector privat, pot ser altament útil. Ciutadans alerta de l'increment vertiginós del preu del lloguer a la ciutat, que en els últims dos anys hauria pujat un 9%. Una situació que atribueixen a una relativa millora del sector immobiliari, però sobretot a una certa aversió per la compra degut a la incertesa econòmica de les famílies i l'enduriment de les condicions de crèdit. A més, la situació s'estaria agreujant per l'arribada a Terrassa de persones provenents de Barcelona i altres poblacions de l'àrea metropolitana que ja no poden assumir el cost. Per a la formació, el lloguer social no hauria de superar en cap cas el 30% dels ingressos de la unitat familiar. Per desè any consecutiu, els quatre clubs d'hoquei de la ciutat uneixen les seves forces per una bona causa. Es tracta del torneig d'hoquei solidari que es tornarà a fer a les instal·lacions del Club Egara al Pla del Bonaire el dia 7 de juliol. Aquest acte benèfic destinarà la seva recaptació a quatre entitats de la ciutat. El Club Egara acollirà per segon any consecutiu el torneig hoquei solidari que aquest 2018 arriba a la seva desena edició. La cita és el proper 7 de juliol i, a més d'hoquei, s'ha programat tot un seguit d'activitats esportives com pàdel, tennis, una cursa, una caminada i sessions dirigides de fitness. S'espera la participació de més d'un miler d'esportistes. Aquest dimarts a la tarda, l'alcalde Alfredo Vega ha conegut de més a fons les novetats d'aquest any en la reunió que ha mantingut amb una delegació de l'associació Torneig Hockey Solidari, encapçalada per la seva presidenta Carmen Mas. Aquest any es recaptarà diners per a quatre projectes nous d'entitats de la ciutat que treballen amb infants i joves en risc d'exclusió social. Són per al Servei d'Acompanyament Socioeducatiu de Salesians Sant Jordi Plataformes Socials, pel projecte d'esports de l'Esplai Tremola, per a l'Esplai Diari del Centre de Lleure Tutries i per al projecte de reforç socioeducatiu de la Fundació Maria Auxiliadora. A les 9 edicions anteriors s'han recollit 326.000 euros que han servit per finançar 35 projectes amb la participació de 280 voluntaris i 550 col·laboradors.
I ara us parlem de natació. Melanie Costa s'ha proclamat campiona d'Espanya en 200 metres lliures a l'Open que s'està celebrant a Màlaga. La nedadora mallorquina del Club Natació Terrassa ha estat la més ràpida aquesta tarda de dilluns, sumant així el seu segon metall en aquesta competició. Recordem que diumenge va ser bronze en 400 lliures. Aquest or s'han d'afegir al bronze de Carmen Herrero, també aquesta tarda de dimarts en la prova de 50 lliures, i els dos podis d'aquest dilluns. La plata d'Albert Puig, els 200 estils, i el bronze d'Evelyn Álvarez, els 200 braça. Per la seva banda, David Benítez s'ha proclamat campió del 50 braça en la categoria absolut jove. I ara bàsquet femení. La JETCO Esport i el Club Natació Terrassa s'han complicat la permanència de la categoria en perdre amb el Bencriada i el Molins, respectivament. Destaca el poc tanteig de la derrota del Natació davant del Molins pel resultat de només 39-34. JETCO Esport i Club Natació Terrassa es compliquen una mica més la permanència a la Copa Catalunya Femenina després de sumar una nova derrota a la segona fase. Les d'Àlex Pérez visitaven un rival directe, el Bencriada Banyoles, amb qui va perdre per 74-67. Com era d'esperar, va ser un partit molt disputat, però amb la JET portant la iniciativa en els dos primers quarts. Les agarenques van saber contrarrestar l'atac local des de la pintura i la línia de triple, arribant al descans amb 5 punts d'avantatge, 35-40. A partir del tercer període es van endurir les defenses i cada cop costava més fer cistella. Tot i així, la JET va seguir per davant fins als darrers dos minuts, quan el Bencriada va estar més encertat en les seves accions ofensives. A part del tema defensiu està la nostra circumstància. Ara ja sabem que l'esport en molts casos és un tema mental i hem estat uns 38 minuts en el marcador i al final doncs, ja com aquesta por a guanyar aquests dubtes, aquest neguit de veure-ho que ho tens a tocar i que et surten els dubtes. La JET vuitena ocupa ara mateix zona de descens a la primera catalana, tot i que té encara el partit pendent a la pista del Roser que es disputarà aquest divendres al vespre. 24 hores més tard s'enfrontarà amb el líder, el Traf Gramenet. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va caure per 39-34 contra el Molins, un altre candidat en la lluita per la permanència. Partit pèssim en atac dels dos equips, amb un clar protagonisme per les defenses. Les alternatives en el marcador van ser constants per a un i altre equip, però el desencert de les de Vicente Gómez en el darrer quart, quan només van fer dos punts, va ser clau en el desenllaç del partit. El Terrassa és setè, ocupant plaça de promoció de descens. Diumenge, partit complicat contra el tercer, l'Igualada, al Pla del Bonaire. Des de fa 4 anys, el Club Natació Terrassa i la Fundació Mines signen un conveni de col·laboració amb el qual es dona suport a les escoles formatives del club. De cara a l'any que ve, però, l'acord és tota una incògnita, encara que les dues entitats volen seguir col·laborant. El Club Natació Terrassa, la Fundació Mina i Mina Aigües de Terrassa han renovat un conveni de col·laboració que venen signant des del 2014 i que servirà perquè aquest 2018 continuï vigent. Mina, d'aquesta manera, dona suport a les escoles de natació i waterpolo del club amb una aportació econòmica i de materials esportius. Al seu torn, el Club Natació Terrassa cedeix espais de publicitat en diversos esdeveniments i subministrant informació de les activitats que realitzi Mina. En aquest sentit, per exemple, el club va acollir la mostra del concurs de fotos de pluja i en el proper campus d'estiu hi haurà una activitat adreçada a nens amb l'aigua com a protagonista. La renovació d'aquest conveni és incerta l'any que ve, ja que Mina Aigües de Terrassa està previst que deixi de gestionar el servei de subministrament de l'aigua a Terrassa el proper mes de desembre. Les dues parts, però, han mostrat voluntat per seguir col·laborant. El futur no sé què ens depararà. El que sí que vull dir és que des de Mina i des de la Fundació hem pretès col·laborar amb la ciutat amb tot el que hem pogut. I una mostra d'això és el que avui estem fent aquí, encara avui estem fent aquí, després de moltes vicissituds i de molts procediments administratius que ja estan endegats. Però aquest esperit espero que no el perdem i que d'una forma o altra en el futur puguem continuar col·laborant amb moltes entitats de la ciutat. No sabem què ens depararà el futur en aquest sentit. La situació doncs, està com està administrativament i políticament i per tant, en tot cas, doncs, que posar de manifest doncs el nostre agraïment a la col·laboració que any rere any doncs, tant Mina d'Aigües de Terrassa com la pròpia Fundació doncs, ens ha anat donant en aquests anys. El president de Fundació Mina, Maria Galí, ha recordat que en els últims anys l'entitat ha destinat 150.000 euros a col·laboracions amb entitats esportives, 20.000 d'aquests al Club Natació Terrassa.
La cinquena edició del campus Gemma Mengual de natació sincronitzada s'ha presentat al CAR, al Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. Es disputarà entre el 2 i el 15 de juliol al Club Esportiu Vall d'Oreig. Mengual estarà acompanyada d'un grup de 5 tècnics i s'espera que s'arribi a la cinquantena de participants. El CAR ha acollit aquest dimarts la presentació del cinquè campus de natació sincronitzada Gemma Mengual, que es disputarà entre el 2 i el 15 de juliol al Club Esportiu Vall d'Oreig. Mengual estarà acompanyada d'un grup de 5 tècnics i espera que s'arribi a la cinquantena de participants. Tallers de dansa, expressió, costura, pentinats i una exhibició de portes obertes cada divendres són les activitats més destacades. L'objectiu, a part que aprenguin, és que realment gaudeixin d'aquesta estada, no?, i d'aquest campus, i que aprenguin moltes coses, però a la mateixa vegada divertint-se, no? Aquest any, en lloc d'una setmana, en farem dues. El campus inicia a les 8 del matí i finalitza a 5:45 de la tarda. El preu per setmana per als socis del Club Esportiu Vall d'Oreig és de 220 euros i 257 per als no socis. Un dels èxits i que la gent valora més és el que ha dit la Gemma, la coreografia del divendres, perquè si no vull recordar malament, si no ens van juntar 100 i escaig de persones l'última vegada, que era una cloenda, i va ser un ambientàs. Bueno, de fet, tu i el Pau heu fet alguna cosa també. Els interessats s'han d'inscriure a tenisvalldoreig.com. El vocal d'esports de l'MD, Bernat Gisbert, el president del Club Esportiu Vall d'Oreig, Joan Carles Pradell, i el director del CAR, Ramon Terrassa, han assistit a l'acte. Ja ha començat la darrera fase de restauració de les pintures murals de Pere Viver a la Casa Alegre de Sagrera. Es restauraran 6 plafons de pintura a l'oli pintats per Pere Viver l'any 1913, que formen part de la decoració original de l'edifici. El Museu de Terrassa ha engegat aquest dimecres l'última fase de restauració d'una part de les pintures murals de la Casa Alegre de Sagrera. Les pintures formen part de la decoració original de la casa. Daten de l'any 1913, moment en què es va ampliar l'edifici, i són obra de l'artista terrassenc Pere Viver. Ho explica la Gemma Ramos, conservadora del Museu de Terrassa. Hi ha 6 pintures, són 6 pintures murals que són del Pere Viver, que són originals de la casa, estan fetes el 1913, i hi havia algunes que estaven en molt mal estat de conservació. La restauració, realitzada a través del Programa de Conservació i Restauració de la Xarxa de Museus Locals, es portarà a terme durant tot el mes d'abril i principis de maig, i preveu la restauració dels 3 plafons restants. Tot just hem començat a fer la documentació tècnica, mirant-ho, com deia, amb llum rasant, amb un llum ultraviolada, fer les fotografies, començar a determinar quina problemàtica té, perquè és una mica diferent de les altres, i ara estan en una primera fase de neteja del marc, el contorn que hi ha al voltant, perquè tot plegat, tota la sala, encara que no ho sembli, té molta pols i brutícia acumulada. El projecte de restauració s'ha programat en 3 fases diferents que es van iniciar el març de 2016 amb la restauració del plafó amb més risc de despreniment de capa pictòrica. L'any passat es va iniciar la segona fase amb la restauració de les pintures de grans dimensions del llac i el bosc i finalitzaran enguany amb la documentació tècnica, la fixació, la consolidació, la neteja i la reintegració pictòrica de les pèrdues. D'aquesta manera, el públic podrà tornar a gaudir d'aquest conjunt de pintures de l'escenògraf terrassenc tan representatiu a la ciutat. Una col·lecció de contes infantils permet descobrir la història de Terrassa. Això és possible gràcies a una campanya de Barcami en la qual es necessitaven 2.500 euros. Finalment, gràcies a l'ajuda de més d'una cinquantena de mecenes al projecte, s'ha obtingut els diners proposats. En Pere i la Valentina són dos germans i els protagonistes, amb el gos Tòfol, d'una nova col·lecció de contes infantils sobre la història de Terrassa. Veurà la llum per Sant Jordi a través de La Llançadora, l'editorial que han creat la periodista i escriptora Núria Riera i l'il·lustrador i dissenyador Martí Co, gràcies als 2.500 euros aconseguits en una campanya de micromecenatge. Un dels contes, La Llançadora Màgica, es centra en el passat tèxtil de la ciutat i l'altre, El Fantasma Alegre, en el modernisme. A banda d'una història on els protagonistes viatgen en el temps, els contes del Pere i la Valentina volen difondre la història local i per això inclouen pàgines amb informació que pot interessar tant grans com petits. Les històries i il·lustracions estan fetes després d'un intens treball de documentació. Els noms dels protagonistes fan referència a Sant Pere, Sant Cristòfol i Sant Valentí, els 3 patrons de Terrassa. I a la nena, el seu besavi, Artur,
que és molt gran, però està viu, havia treballat en aquesta fàbrica i llavors els hi dona la llançadora que ell feia servir per treballar, no? Llavors, un cop ells estan a la fàbrica, posen un cabdell de fil i descobreixen que aquella llançadora és màgica i que els porten al temps. I els porten al temps en el mateix lloc on estan, però en la seva època d'esplendor, no? O de construcció. Primer va ser la feina de trobar una mica quin estil d'il·lustració volia fer. La franja d'edat dels contes és de 4 a 9 anys, llavors volia fer un dibuix ni massa infantil que pogués abarcar tota aquesta franja d'edat, no? La línia tenia molt clar que volia fer una línia molt neta, molt clara, amb colors molt vius, i la veritat que penso que va costar, s'ha aconseguit, crec. A banda dels dos títols que sortiran per Sant Jordi, ja en preparen 4 més. El tercer veurà la llum per Festa Major i es centrarà en la Seu d'Ègara. Al setembre sortirà un conte sobre la Guerra de Successió i a l'octubre un sobre el 110è aniversari del Mercat de la Independència. La Terrassa medieval serà la protagonista del 6è conte per Nadal, amb escenaris com el Castell Cartoixa i la Torre del Palau. I en la primera meitat de l'any que ve se'n preveuen treure 4 més, un sobre la Fira Modernista. Els creadors del Pere i la Valentina no descarten que els protagonistes terrassencs puguin fer el turista per a altres poblacions de Catalunya. La quarta encabronada dels Diables de Sant Cugat unirà el foc i la cultura popular per descobrir les llegendes de Sant Cugat medieval i apropar la festa a tota la ciutadania. Apostarà per les llegendes del Sant Cugat medieval. La quarta edició de l'encabronada dels Diables de Sant Cugat tindrà lloc entre el 4 i el 6 de maig i apostarà per les llegendes del Sant Cugat medieval per tal d'aprofundir en la cultura històrica de la ciutat amb una festa plena de foc, tradició, música, cultura popular i també solidaritat amb els punts neuràlgics del Parc de Ramon Barnils, la Rambla del Celler i la plaça de la Vila. Les 5 bèsties de foc convidades que acompanyaran enguany el Boc de Can Bernet seran la Cuca de Castellbisbal, la Víbria de Castellà del Vallès, la Mumerota de Mataró, la Garrifera de la Garriga i el Ratpenat Infernal de Malgrat. Una fira fantasiosa, no? I lligada a lo que són, doncs, les llegendes de Sant Cugat, no? Tenim un equip de comunicació que ha estat buscant informació sobre les llegendes. N'hi ha moltes i totes són de la mateixa època, que és el segle XIV, i totes giren en entorn al monestir, al tema de l'aigua, a la bruixa, o sigui, els personatges que apareixen sempre són els mateixos, no? Doncs encara li podrem afegir aquesta mirada, no? que dèiem d'una encabronada millor, una encabronada per tothom, una encabronada molt relacionada amb la cultura popular i tradicional, i això vosaltres, més que ningú, ho sabeu fer i ho sabreu explicar. Algunes de les novetats d'aquesta quarta encabronada són, per exemple, que el despertar del Boc de Can Bernet es farà divendres i no dissabte per no coincidir amb el correfoc principal i que diumenge al matí es farà una ruta en bicicleta pels monuments històrics de la ciutat que surten a les llegendes medievals. Coincidint amb el 150è aniversari del naixement del lingüista i gramàtic català Pompeu Fabra, l'Ateneu Terrassenc s'afegeix amb un seguit d'actes a la commemoració de l'any Fabra. Enguany es commemoren els 150 anys del naixement del lingüista i gramàtic català. Són 3 actes realitzats en estreta col·laboració amb l'Associació de Poetes Terrassencs i la coordinació de Georgina Nogués. Tots ells es fan a la mateixa seu de l'Ateneu Terrassenc. Així, el cicle començava aquest dimarts amb una sessió poètica sota el títol La llengua, pràctica i passió. Recorda Pompeu Fabra amb la presència d'Oriol Izquierdo i Jordi Torres, aquest últim president de l'Associació de Poetes Terrassencs. Diu, escriu el següent en homenatge. Hi és sol la gran comesa, mal compresa, molt sensible, un bon vestir per la cultura, llengua pura. Per destacar algunes... Fins al 27 de maig es pot visitar a la Sala Monconill de Terrassa l'exposició Va Fanein, d'Ariadna Perreu. Es tracta de la quarta exposició del cicle Mesurar amb precisió els cims llegendaris del Terrassa Comissariat a cura de Caterina Almirall. Va Fanein fa referència a les formes més antigues del ferro, un material que abans que el poguéssim extreure de la terra venia del cel, en meteorits. Per això és un material envoltat de misticisme. L'Ariadna Perreu ens du a la descoberta de nous usos
i d'altres formes d'existència inesperades del ferro. Amb imatges de la inauguració d'aquesta exposició, acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.